perquè això m'ha passat a mi, però li podia haver passat qualsevol, i el que jo no vull és que li torni a passar a ningú més, a ningú més. Vale. Em dic Roger Espanyol, em dedico a música, intento ser músic. A part d'això també sóc pare d'un nen de 8 anys, preciós. I vaig decidir dedicar-me a la música fa uns 5 anys o 6 més aviat. Abans de tot això em dedicava al sector serveis, treballava amunt i avall amb la furgoneta, fins que vaig decidir tallar una mica tot aquest ritme de vida i dedicar-me a la meva passió, que era la música i tocar el saxo, bàsicament. Estic estudiant música moderna i jazz en el Conservatori del Liceu i a part d'això tinc un parell de projectes. Un és amb Soweto, faig música jamaicana, portem ja 15 anys com a grup, tenim un bon bagatge. I ara fa poc m'he adherit a un grup de música indie rock que es diu The Hardlock i res, aquests són els meus principals projectes, a part de trios de jazz i petits concerts que vaig fent a restaurants i bodes, bautizas i comuniones. El dia d'octubre, quan vaig arribar a l'escola Ramon Llull, el primer que vaig veure va ser el cordó policial que estaven saltant les valles de l'escola Ramon Llull per entrar dins i agafar les urnes. I bé, entre tots el que vam fer va ser intentar evitar-ho de la forma més tranquil·la que podíem, mans enlaire, som gent pacífica, tota aquesta forma de protesta pacífica, no? Es va posar a ploure, va començar a ploure bastant fort i em vaig mullar bastant. Vaig tornar cap a casa a canviar-me de roba i a posar-me roba seca i després vaig tornar a pujar, que seguien a la Policia Nacional, estaven ja retirant les urnes, ficant-les a les furgonetes i bé, allà va ser com sense avisar ni res, la policia va començar a carregar amb les porres i allà va començar tot. I res, en el moment de l'impacte estàvem simplement esperant que la policia s'acabés de retirar. A més, la casa meva, que és on volia tornar jo, estava just a la cantonada de sota, que és on visc i cap on es dirigien ells. Per tant, anava seguint-los a ells, esperant a poder entrar a casa meva un cop haguessin passat. I en aquell moment, a mitja altura entre el carrer Gran Via i Diputació, mentre estàvem... En realitat no estàvem fent res, estàvem esperant que marxessin. No sé ni com ni quan vaig sentir un tret i de seguida vaig veure l'impacte de la pilota a l'ull. El primer que vaig fer va ser tirar-me a terra pel dolor, perquè així ho vaig sentir, no? Vaig caure a terra. I sí que recordo molta gent, la majoria d'ells periodistes, que eren els que tenia al voltant meu, van socórrer-me, es van preocupar per mi, van veure la gravetat de la meva ferida i van decidir apartar-me una mica cap a un portal perquè estigués una mica més resguardat, no? Un cop allà, a part d'atendre'm a mi i mirar que estigués còmode, posar-me una jaqueta sota el cap i tot això, van començar a cridar l'ambulància, que va trigar bastant poc a venir, em sembla que n'hi havia alguna per allà, i d'allà van venir els tècnics de l'ambulància, em van encamillar i em van ficar cap a dins de l'ambulància. Sí que recordo molt bé, mentre estava dins de l'ambulància, anava passant gent contusionada, ferida,
pels cops de porra i de més. Jo recordo que em van passar com 4 o 5 ben bé mentre jo estava allà dins. Ara mateix segueixo tenint dolors, ha passat un mes, sí, ben bé. Ha passat un mes des que va passar això. Segueixo tenint dolors i marejos, depenc de la medicació justament per això, per no tenir dolor i per no tenir marejos. I el que suposa per mi, bé, a part de perdre tot el primer quadrimestre dels estudis que estic realitzant, per mi suposa un procés d'adaptació en quant a nivell cognitiu, no? Fer les feines de casa, avui mateix m'he afaitat i ja per afaitar-me és tot molt complicat, no? Ha passat un mes i suposo que és massa d'hora, no? Però encara no acabo d'acostumar-me a tenir la visió només d'un ull i bé, amb això estic intentant acostumar-me a veure-hi només d'un ull. La veritat és que tinc una mica de pressa per acostumar-me, potser massa, i res, el que més greu em sap és que no sóc només jo el que passa per tot això, no? Hi ha molta gent que m'envolta, començant per la família, el meu fill, la meva parella, els meus amics que han estat molt preocupats per mi, han estat molt a sobre meu, i amb això estic intentant recuperar-me, adaptar-me a la nova situació i res, mirant de tornar a viure un altre cop. Després de passar per aquesta experiència, el que sobretot desitjo és que ningú més hagi de passar per el mateix, perquè no és gens agradable, a part de tota la història mèdica, a nivell vital és molt incòmode tot això. Llavors, el que jo espero i desitjo que les bales de goma no es facin servir més, per tant, que ningú hagi de tornar a passar per això, perquè no li desitjo a ningú.